Hola, sóc en Jordi Castellà, expert en intel·ligència artificial generativa i automatització de processos al Centre Tecnològic Eurecat. Estic encantat de presentar-vos la formació Automatització de processos administratius amb intel·ligència artificial, que començarà el proper 5 de març en format online i s'impartirà cada dimecres fins al 2 d'abril, amb sessions de 3 hores cadascuna. Al llarg d'aquestes 5 sessions, explorarem com l'automatització i la intel·ligència artificial us poden ajudar a estalviar temps i recursos en tasques claus com la facturació, la gestió de dades o el correu electrònic. Aprendrem a integrar Make i altres eines d'intel·ligència artificial per fer front a processos repetitius i alliberar-vos perquè pugueu centrar-vos en allò que realment dona valor al vostre negoci. Volem acompanyar-vos en aquest viatge cap a la digitalització, mostrant-vos com reduir errors, guanyar eficiència i millorar la competitivitat de la vostra empresa o projecte. El nostre objectiu és posar a les vostres mans tots els recursos necessaris perquè pugueu aprofitar al màxim la transformació tecnològica. Us esperem amb moltes ganes de compartir coneixements, experiències, solucions pràctiques que poden marcar un abans i un després a la vostra manera de treballar. Gràcies per l'interès i benvinguts al curs.